circulació del municipi, que en vam dir plans de millora de la circulació, van afectar diferents barris. Al ple del 21 de juny, Joan Plana, portaveu de Som Roses, va destacar els resultats positius del pla de millora de la circulació i va proposar continuar aplicant-los a barris pendents, prioritzant Santa Margarita i el Puigrom, zones amb alta càrrega de vehicles a l'estiu i senyalització obsoleta. Joan Plana va afirmar que la reordenació del trànsit ha solucionat problemes més eficientment que les actuacions policials, reduint les infraccions i millorar la qualitat de vida dels vianants, conductors i la policia local. Bé, doncs en el passat mandat vam tirar endavant un projecte des de l'àrea de seguretat ciutadana, que era el projecte dels plans de millora de circulació. Aquest projecte bàsicament consistia a reordenar, a millorar, de fet a modernitzar i racionalitzar la circulació en diferents barris de Roses, sobretot aquells on fruit de la mala regulació o en alguns casos directament de la inexistència d'aquesta regulació, doncs s'havien produït diferents problemes de funcionament. Per exemple, era generalitzat l'aparcament sobre les voreres, els carrers estrets que eren de doble sentit, els girs perillosos, els llocs on era perillós pels vianants creuar, i per tant els plans de millora el que feia era actuar sobre diferents barris de Roses per tal d'anar corregint paulatinament totes aquestes situacions. Això va millorar sensiblement la situació de moltes problemàtiques que nosaltres ens vam trobar a llocs com el Mas Oliva, com a la Garriga, com el Mas Mates, com a la zona nord de la Riera de la Cuana, etc. I en general creiem que els resultats van ser ostensiblement bons. De fet, qualsevol persona doncs, que ara faci un recorregut per aquests barris que comentava i que compari doncs, amb com eren anteriorment, jo crec que ho podrà visualitzar simplement doncs, a simple vista. En aquest sentit, nosaltres el que vam traslladar al darrer ple municipal és que creiem que és important que aquesta tasca no s'aturi i que, per tant, doncs, seguim afectant altres barris de Roses que també necessiten doncs, millores en la seva circulació per tal de solucionar problemes doncs, que hi ha en cada un d'aquests espais. Segur que hi ha molts espais de Roses, molts barris que ho necessiten. De fet, seria bo que això s'acabés fent al conjunt del terme municipal, però nosaltres concretament vam fer una proposta de dos llocs, dos barris, que creiem que són doncs, especialment prioritaris, almenys a parer nostre, que són el Puigrom o bé Santa Margarita. En el cas de Santa Margarita, a part de ser una urbanització turística, que és una de les que a l'estiu suporta doncs, més pressió de vehicles, també hi ha un altre afegitó, que és que en aquest barri ja vam fer la fase prèvia de participació ciutadana i per tant vam recollir nombroses propostes i valoracions per part de la ciutadania. Per tant, ja hi ha una part de la feina feta. En aquest sentit, aquestes són les nostres dues propostes, però malgrat això creiem que no és tan important quins són els barris concrets en què es continua la feina, sinó en general, sobretot, que aquest procés de, com deia, modernitzar i fer més eficient i més segura la circulació de Roses, doncs no s'aturi. Segons el regidor, aquest pla busca una ordenació moderna, eficient i segura del trànsit, promovent un ús més cívic dels vehicles i millorant la comoditat dels vianants.